Estic aquí per explicar-vos la meva vida, és en plan, la meva vida com a músic, saps? La meva vida és la música, no? Imagineu-vos vosaltres que de sobte el que més us agrada es converteix en la vostra feina. El futbol. El futbol. Ballar. Imagineu-vos que de sobte un que juga molt a futbol, o algú que balla, o algú que juga, que li encanten els videojocs, no? De sobte, allò que està fent, que li agrada, que és la seva passió, comença a convertir-se en la seva feina. Què vol dir? Que de sobte, el que feies ara millor unes hores al dia, ho està fent durant 8 hores al dia. Saps? I allò que t'agradava tant, de sobte, es converteix quasi en una obligació. Saps? I en aquell moment és quan es converteix en una feina. Per exemple, aquesta és la meva família, aquests són els Fundación Toni Manero. També seríem els Tonis, o els Manero, o la Fundació. Tots aquests són els meus germans, són la meva segona família. Jo vaig començar amb ells quan tenia 20 anys. Els coneixia d'abans. Jo era un xaval. Nosaltres dos que vam començar, el Vic i jo, ens coneixíem de l'institut. I a l'altre ja l'hem anat coneixent de grups afins i de gent que estava tocant al voltant nostre. Piensa que hago esto por dinero, hey, no me sabe mal, ya que al fin y al cabo es cierto. He pagado el alquiler con lo que saco de este concierto. Dirán que hago esto como haría lo otro. Y tal vez tengan razón, ya que pongo el corazón en cada cosa en que me meto. Y eso es ser honesto. Hay otros, y esos son los peores. Si es que aquí hay mejores o peores, que llenarán su boca con palabras melosas y promesas de sobremesa, pegadas con guita y el vino que tú quieras. Y a veces yo pienso que si sigo en esto, es porque adoro este rollo. Y la verdad es que yo adoro este rollo y me siento dichoso. Aquest grup es diu Culandega. Vale? És un grup dels anys 70. Vale? Jo vaig descobrir aquesta música gràcies a aquests amics meus. Aquesta música és música disco-funk. Vale? Sembla que la Germina ja us ha parlat del funk. I tornes. I dius, bé, ja tinc una cançó, no? Sembla fàcil, no? Pues, això que sembla tan fàcil, encara m'ha sortit tan bé, segur per culpa vostra, que a mi ens fiqueu. Hi ha vegades que et costa mogollon, clar, hi ha vegades que tens una cançó i dius, no aconsegueixo, jo he trigat 6 mesos. Molta. M'he perdut cançons per culpa de la mandra. Saps? O sigui, jo he arribat a tenir cançons senceres aquí i per dir, ostres, ara m'he de despertar. No fas. I l'endemà no m'han recordat d'aquella cançó. Saps? Llavors dius, va, m'agrada molt, però feia música disco, i si fico també un piano. Saps? Hi ha una cosa, hi ha un programa dintre d'aquests programes de música, hi ha una cosa que pots escriure les notes de música. Les notes. A part d'això, clar, pots ficar-hi el que tu doni la gana. El productor o el compositor pot fer el que vol. El que vulgui, o sigui, si... Si digués, has de fer una segona guitarra, vinga, una segona guitarra. El que vulguis. Saps? La imaginació és l'única frontera que tens a l'hora de fer música. Hem de ficar una melodia i una lletra a tot això. Però vosaltres què creieu que és més important al final, la música o la lletra? La música. Sonia.
anar.